El Toby té un problema. Hi havia una vegada un gosset blanc i negre que vivia a una cabana de la vessant d'una muntanya. Tenia les orelles llargues i els ulls grossos i es deia Toby. El somni de Toby era anar a la gran ciutat que divisava des de dalt de la muntanya. Podria fer-hi tantes coses i conèixer tanta gent. Somiava el gos. Un bon matí, quan el gall va cantar «Quiquiriquí, quiquiriquí», el Toby va pensar Avui m'aniré a la ciutat. i este xano es va encaminar cap allà. Tot caminant va trobar un tractor i va pujar-hi. Al cap de mitja hora ja eren a la ciutat. Que gran! Quin munt de gent! El Toby no sabia on anar. Tot d'una es va adonar que tenia gana i que hauria de menjar alguna cosa. En un dels carrers va veure unes caixes plenes de llonganisses i s'hi va acostar. Que bones que són! Pensava el Toby tot menjant. Després es va dirigir cap a un fent i va veure un bell glob d'aigua. En acabat de veure'l, li van venir ganes de fer un riu. Va llançar-se a un fanal, va aixecar la pota del darrere i... Ep, tu, gos! Fastigós! Fot el cap que m'acaben de pintar! va cridar el fanal empipat. El Toby es va espantar i va començar a córrer esmaperdut. Després va trobar uns jardins molt bonics, però just en el moment d'aixecar la pota... Què et penses que fas? Fuig abans no es baixés la vostra flaire. La nostra flaire, va cridar sorçant-lo les roses. Al cap d'una estona va veure una planta ufanosa davant d'una botiga. La va ensumar i quan va aixecar la pota... Fuig d'aquí, gos fastigós! va exclamar una senyora que sortia de la botiga. Ja no podia aguantar-se més. De sobte un cotxe molt elegant es va parar al costat del gos. Però quan tenia la pota aixecada... No! Que no veus que aquest és el cotxe del senyor Butler? Va dir el vehicle contrariat. El Toby va començar a veure el senyor Butler es va adonar de la delicada situació del pobre gos i va decidir instal·lar urinaris per als gossos a tota la ciutat. El Toby va poder fer un riu tranquil i gràcies a l'inici del gos de la ciutat van veure el problema solucionat. Un aplaudiment, sisplau.